fet? Què creus que hem treballat, Anna? Unes activitats primer com de calentament, per calentar els músculs, Sí. després hem fet alguna activitat d'equilibri on ens en el cap, i després el que hem fet en parelles no, per estar al seu colxonet hem fet un pot de ioga, hem estirat músculs, hem treballat un pot de flexi i Flexi. flexibilitat. Hem treballat la flexibilitat. Sí. I justament això, la flexibilitat, és el que ja havia de fer feina amb vosaltres avui. I què creus que és la flexibilitat, Ida? Què creus que seria? Tomeu, què creus que seria? Pues estirar-se. Estirar-se. I exactament què s'estira? El nostre? El múscul. El nostre múscul, ah no? Sí. Esteu d'acord, xiques? Sí. Chicas, chico. ¿Algo que añadir? No. Que m'encanta com fas I no vull que mai. Si vols Bueno. que escoltis per que quedis. Pues vendré a veure. Vale, però vamos al grano, por favor, chicas. Sí. I de vos ara anat a sessió? Sí. No. Heu notat quan s'estiraven els vostres músculs? No. M'ha relaxat. Sí. Jo m'has dit tot. Jo he estat un pot no. Jo m'ha relaxat. Que fa mal tot. No m'agrada. Vale, moltes gràcies a tots. No te'n parles. Chicos,